És evident que la nostra comunitat necessita un canvi. Junt dels grans esdeveniments, necessita un partit que es preocupe dels problemes del dia a dia de les persones. I aquest partit, evidentment, ha de ser el Partit Socialista. I dins del Partit Socialista, ninguna persona millor que Jorge Alarte per liderar un nou projecte. Un projecte que oblide els darrers 15 anys del nostre partit per començar una nova etapa de canvi per donar-li al partit i a la nostra societat l'impuls que necessita. Conec a Jorge molts anys. És una persona molt preparada, en una ampla experiència en l'administració, però no solament d'un gran ajuntament com és l'Ajuntament d'Alaquàs, sinó en l'administració dels problemes del dia a dia de les persones. Això per a mi és importantíssim. És Jorge una persona de moltes ambicions, però no ambicions personalistes ni individuals, sinó ambicions col·lectives i polítiques en el bon sentit de la paraula. Jorge vol ser el líder del Partit Socialista per començar a liderar el canvi en la comunitat. I això per a mi és el més important. Estic convençut de que si tots els socialistes valencians pensem en el líder capaç de dur el nostre partit a liderar la nostra societat i a millorar el nostre dia a dia, ese és Jorge Alarte i tots se veurem en el canvi.